L'altre dia vaig comprar unes Loto Ràpid i vaig guanyar 50 corones. No, vaig guanyar 100 corones. I vaig comprar aquestes dues altres Loto Ràpids. Són com uns mots encreuats. S'ha de rascar tota aquesta zona que són les teves lletres, més les lletres extra, i les has de rascar en els dos panells que et queden aquí i en els panells aquests extra. I si trobes 3 paraules, guanyes el premi. He hagut de fer en el Google Translator per estar segur de què havia de fer, per assegurar-me de no cagar-la. Va, a veure, primer. I també les lletres extra. Això forma part del meu aprenentatge de la llengua. I ara, doncs a veure, aquesta A, que sona O, en danès, no en tinc cap, però aquí en tinc dues. Què més? Tinc una P. On són les P's? A dalt no en veig cap, aquí n'hi ha aquesta. Vale, aquesta també. P de patata. Que pobra. J, que és Joe. Sí. Això es pronuncia O, P, U, Joe. No en veig cap més. Aquí hi ha una altra. La K, que és Q. Aquí hi ha una Q. Molt bé. No es pot negar que entretingut ho és, això. Diu que mínim he d'aconseguir 3 paraules per guanyar 50 corones, però em sembla que no aconseguiré ni una. Mira, sí, una. Myk. Per guanyar 1 milió de corones havia de fer 10 paraules. 10 paraules. Però merdes. Discipline, merdes, discipline. Les extra tinc una O d'aquestes que són U. Ah, sí, aquí, burs. Børs. Després tinc la B. Aquí n'hi ha una B. Aquí hi ha una altra. Sí, B. Ebbe. I la O. Finalment, aquí n'hi ha aquí n'hi ha una O. I la llàstima és que no tinc la R, perquè si no hauria tingut una paraula aquí. Doncs n'he fet una. I ara l'última esperança és el bonus. Però no tinc ni la A ni la L. Doncs res, en aquest m'he menjat els mocs. Fracàs per aquí i fracàs per aquí. Bé, a veure si tinc més sort amb l'altra. Vinga amb la segona. W, U, E. A veure. Molt bé. Bé, doncs comencem. Aquí tinc una B. No, comencem per començament. Z. A veure si tinc Zetes per aquí. No en veig cap de Z per aquí, però aquí en tinc una. P de pallús. Idiota. Més indiferent. Això és impossible. Ja està. Sembla que no veig cap més, vale. C. Aquí, cony, trac. Què més? La A. La A. Cony, doncs és la A. Aquí, kartoffel. Kartoffel, que em sembla que és patata. Kartoffel. A veure, la Y. Aquí en tinc una. Byk. Finalment, la U. La J. J de job. Això és el que hauria de trobar. Job. N'hi ha cap més? Sí, lega. Lega em sembla que vol dir metge. Læge. I tant lega és dentista.
Tandlæge. Tinc blink, Blik. bat, que és bany. Bad. Ulk. Ulk. Hòstia! Hòstia, 3 paraules són 50 corones, xacho! Tinc ulk, blink i bat. Uah! 50 corones són millor que una patada als collons, no? I la R... Merdes, la R no la tinc. La R no la tinc. Doncs a la merda. Doncs ja està. Em sembla que això és tot. Bling! Ul. Bat.